Benvinguts i benvingudes al primer episodi, queridas, primer episodio, que fuerte, del podcast de Raíces de Periferia, o sea, no me lo creo. L'espai on teixim xarxa, ¿vale? I amplifiquem les veus que fan bategar els nostres barris. Som un projecte, soc un projecte nascut a la zona nord de Barcelona, Torre Baró, Ciutat Meridiana i Vallbona. Però aquí obrim el micro a tot nou barris per escoltar històries que ens expliquen, no? I ens transformen. Avui tinc l'honor d'entrevistar no només un referentes, querida, sinó una persona que ha confiat en mi des del primer moment, que bonito, que ha estat un suport en aquest camí i que considero un exemple combatiu de la lluita pels barris dignes, no? Ai, que no me salen les paraules. Gràcies a ell, doncs avui soc qui soc, no? I no podria imaginar un primer episodi, no?, millor que aquest per compartir junts. Ell és Daniel Ruiz, un referent de l'associacionisme, la cultura de proximitat i la memòria dels nostres barris. ¿No? ¿Bien? ¿Hasta ahí bien? Bueno. Veí de la Trinitat Vella, actualment a Porta, Daniel ha dedicat la seva vida a donar veu a les històries de la Barcelona menys coneguda, a través de projectes com l'Antracietat, a impulsar esdeveniments i també expressar-se el seu art i tot el que sea. A més, treballa en diferents àmbits, com la comunicació digital, no? Avui parlem amb ell i que parlem amb ell de com es construeixen les identitats, de la importància de preservar la història viva dels nostres barris i de com la cultura, querides, i l'activisme poden ser eines poderoses de transformació social. Daniel, benvolgut, com estàs? Déu-n'hi-do, moltes gràcies per aquesta presentació, però, si us plau, Joel, et demano que em diguis Dani, perquè Daniel només em diu la meva mare quan s'enfada. Vale. Gràcies per convidar-me a Raíces de Periferia. Daniel no, Dani. Vale, Dani. Qui és Dani Ruiz? Qui és Dani Ruiz? Ostras. ¿Qui és Dani Ruiz? O sea, vamos a empezar fuerte. ¿Qui és Dani Ruiz? O sea, es una pregunta, ya que no eres Daniel. Per mi no ets Daniel. Vale. Qui és Dani Ruiz? Vinga. Pues mira, Dani Ruiz, parlo en primera persona, que parlar en tercera persona és una mica raro per mi, és com parla Aida Nízar. Jo sóc un veí actualment de Nou Barris. Jo vaig néixer a la Trinitat Vella, la Trini és el meu lloc al món. Primer soc de la Trini i després ve tota la resta. Vaig néixer a l'any 99, a la Trinitat Vella, però Que jovenzuelo. Que jovenzuelo. I la meva família va arribar des d'Andalusia i Extremadura, i aleshores, soc qui soc gràcies als orígens de la meva família i també a les meves veïnes que m'han fet la persona que estarà aquí asseguda amb tu. Que guai. Ui, qué discurso. Vale, però Dani Ruiz és aquesta gran persona que m'has explicat, però i el Tito Danito qui és? Doncs el Tito Danito és primer va ser la meva presència en xarxes i doncs ara m'he quedat amb aquest nom. En plan, va començar sent un nom d'usuari a Instagram, també el meu nom artístic, per així dir-ho. I, això, o sigui, com jo sempre he fet distintes coses en l'àmbit artístic i tal, doncs vaig fer il·lustració en un moment de la meva vida, vaig fer teatre, vaig fer diferents coses, doncs el Tito Danito era com un dels meus primers alter egos. I Tito por algo? Tito perquè, Porque sí. Perquè sí. I jo crec que una pregunta molt interessant, perquè has dit molt de barri, molt de les teves arrels també. Vivim a Nou Barris, o sigui, una gran perifèria, perquè no és un districte com Ciutat Vella, és una gran perifèria, una gran, no sé, una gran de vecines, un districte molt representant de comunitat, no? Jo crec que què representa per tu aquest districte o aquesta perifèria tan unida, tan Nou Barris combatiu? Què representa per tu aquest districte, aquesta perifèria? És a dir, jo crec que això, no? Com deia abans, jo soc la persona que soc gràcies a que soc de la perifèria. Tu deies, Nou Barris no és el mateix que Ciutat Vella, però jo crec que també Ciutat Vella, no? Algunes parts de Ciutat Vella també és perifèria, no geogràfica, sinó perifèria social. Totalment. I jo sempre em reivindico de la perifèria perquè crec que la perifèria durant molts anys ha estat molt castigada a nivell discurs hegemònic
de Barcelona, no? O sigui, quan tu li dius a algú que ets de Barcelona, no acostumen a pensar en els nostres barris, acostumen a pensar, no, en el centre, i la perifèria moltes vegades queda desconeguda, moltes vegades perquè la gent mai ha trepitjat els nostres barris, no coneixen els nostres barris, o també perquè la imatge que tenen dels nostres barris és una imatge distorsionada, més a prop del que va ser els nostres barris als anys 80, no? D'esa perifèria marginal, no? Totalment. Però ara, avui dia, i gràcies a que als anys 80 les nostres veïnes van lluitar molt pels serveis bàsics essencials, no? Com portar el metro als nostres barris, com portar la sanitat pública i més, doncs ara mateix tenim uns barris que, Déu-n'hi-do, o sigui, jo estic molt content dels nostres barris i crec que no falten tantes coses als nostres barris i que són barris dels que sentir-se molt orgullós. I tu creus que aquest districte, aquesta perifèria, ha marcat la teva trajectòria també d'artista, de creador, de contingut? Sí, clar que sí, totalment. O sigui, ha sigut com el teu punt de partida o ha tingut que veure aquestes arrels? És a dir, jo sempre quan he fet tots els projectes en els que m'he involucrat, sempre han tingut d'escenari la perifèria. O sigui, jo des de petit formo part d'associacions del meu barri i sempre he estat involucrat en això, en moltes entitats de cultura popular. Jo de petit ballava flamenc, que bailar sevillanas és com el deporte nacional en la Trinitat Vella. O sigui, no? Jo quan després vaig fer l'ESO a Sant Andreu, tothom jugava a bàsquet, però les persones que veníem des de la Trinitat Vella totes ballàvem sevillanes. Aleshores hi havia aquest xoc cultural, no? Aquest xoc cultural, sí. Aquest xoc cultural. I sí, o sigui, sempre a mi m'ha marcat viure a la perifèria i tota la idiosincràsia que acompanya ser de la perifèria, no? Que guai. I també has explicat que des de petita has fet molts projectes i ara gran també tens un projecte de memòria, de barri, de donar a conèixer la Barcelona, l'arxiu de la Barcelona més coneguda. Que projecte, o sigui, l'altra ciutat, no? Que guai. I d'on surt aquesta necessitat o aquesta idea de crear l'altra ciutat? Doncs mira, o sigui, l'altra ciutat neix perquè jo sempre havia compartit imatges, fotos i vídeos dels barris en els que vivia, el meu dia a dia, la Trini, però també Nou Barris i altres barris, i vaig decidir fer una exposició perquè l'altra ciutat primer de tot va ser una exposició, no? Que naixia de la idea de que gran part d'aquesta desigualtat neix de que los ricos no conocen nuestros barrios y por eso se crea esta desigualdad. Aleshores, jo vaig intentar fer un projecte una mica ambiciós, si es pot dir, que és portar, ponerles en los morros a les persones dels barris upper diagonal, diguem-ne, o cèntrics de Barcelona, imatges, històries dels nostres barris, una mica amb la idea primer, que coneguin de primera mà, a través de les veus de les veïnes, i després de trencar prejudicis, estereotips i donar a conèixer els nostres barris, perquè crec que així es poden ser un primer pas per combatre aquestes desigualtats. Va començar com només imatges que jo havia fet amb el meu mòbil durant anys, d'escenes que jo em trobava a la meva vida diària, però, òbviament, jo això ho volia fer, jo això no ho volia fer sol, sinó que ho volia fer de la mà de veïns i veïnes. I vas tenir com a ajuda també per l'altra ciutat. Sí, o sigui, no tant ajuda, que també, perquè el meu amic Antonio Cano l'Orchicero va fer com que és guitarrista i compositor i productor, va fer com tota la banda sonora del projecte, dels vídeos, doncs va tenir la sort que fes aquesta música, però el que jo volia era que cada barri que jo explicava l'expliqués una persona, una veïna del barri, d'aquell barri, en primera persona. Aleshores vaig comptar amb el José a Torre Baró, amb la Mirta a Ciutat Meridiana, amb la Mari Carmen a la Trini, una mica amb la Elia Bon Pastor, i aleshores vaig començar a fer aquests vídeos d'històries. A través de les fotos que jo havia anat fent i dels jocs que jo havia anat coneixent, doncs volia que els veïns i veïnes s'expliquessin. Perquè
realment hi ha una cosa que tu també tu has hagut de trobar, Joel, segur, que és que els mitjans de comunicació moltes vegades només expliquen lo dolent dels nostres barris. Totalment. I aleshores jo volia com aquesta idea d'explicar... No és que només expliqui les coses bones a l'Alta Ciutat, Sí. perquè també hi ha molta part de reivindicació, de coses que falten, de coses que encara falten, no? Però sí d'explicar-nos des de nosaltres mateixes, perquè si no t'expliques... Totalment, i jo crec que són històries... Expliquen. Totalment, jo crec que són històries de veïnes que són especialment especials, no? I que és el que deies, que si no t'expliques, no vulguis que t'expliquin. O sea, jo et feia una pregunta, que hi ha alguna història que hagis documentat o que hagis fet un vídeo que t'hagi remogut especialment, de qualsevol barri, Trinitat Vella, que hagis fet aquest vídeo i digues, coño, ¿sabes? Que este vídeo me ha gustado mucho y de verdad que, guau. Doncs mira, sí. O sigui, et comentava que l'Alta Ciutat abans era una exposició, durant tot un any vaig portar aquestes imatges dels barris de la perifèria als centres cívics, que vaig trobar, no? La manera més fàcil doncs, era portar aquesta exposició itinerant per centres cívics. Vaig estar a Sarrià, a les Corts, a la Biblioteca El Clot, que està just a l'edifici del Design Hub, al costat de la Torre Glòries. Però després vaig veure la necessitat de continuar explicant aquestes històries una vegada acabada l'exposició, i aleshores vaig començar a pujar aquests vídeos que havien format part de l'exposició a Instagram i a TikTok. I aleshores això és molt... O sigui, ha estat un exercici molt guai, i ho és cada vegada que penjo un vídeo, perquè, per exemple, un vídeo que vaig fer amb el Xavi de la Mina, ell explicava que el seu vídeo comença dient «Eres gitano? ¿Y cómo vas a ser ambulanciero si eres gitano? ¿Cómo vas a ser sanitario?» Això és el que alguna vegada li havien dit, no? I aquest vídeo, no, ja li explicava tota la seva experiència al barri de la Mina. I aquest vídeo va tenir un camí molt maco, i encara continua aquest camí, perquè moltes persones gitanes, no només de Barcelona, sinó de la resta de ciutats del voltant o de l'Estat, feien comentaris en aquest vídeo, es va fer bastant viral aquest vídeo, i deien, pues yo soy gitano y soy jueza, yo soy gitano y soy abogada. Com crear una xarxa de suport, una xarxa de comunitat, no? Jo crec que és una cosa... O sigui, per mi això és l'èxit, o sigui, com trencar prejudicis, al final. Totalment. És en plan, és que molta gent, i encara que ens sembli que estem al 2025 i que hem avançat molt a la nostra societat, continua havent molt racisme, continua havent molt estigma, i que una persona digui soy gitano y soy ambulanciero, y que eso cree como una red de personas que se reivindican gitanos y que se reivindican seres de este mundo. Y que hay molt debat, en plan, los gitanos no pueden... O sea, a ver, que un vídeo cree un debat, o sea, un debat de los gitanos, no, o sea, perdona. Sí. També és com... Jo crec que, jo especialment que tinc raïces de perifèria i faig vídeos també, o sea, jo també alguna vegada que he sentit els comentaris en plan que es crea el debate, o sea, perdona, un vídeo reivindicatiu, o sea, m'entens? O sea, no fa falta el debate. Perquè la gent diu que són polèmics, vídeos polèmics. Sí, vídeos polèmics o que crec que ja tenen com la reivindicació feta i crec que és de manera coherent, no? En plan, jo crec que hi ha un vídeo que vaig pujar sobre el típic, el famós llums de Torre Baró, no? I hi ha... Les llums de Torre Baró? O sea, les llums de Nadal? No. Los cortes de luz. Los cortes de luz. I hi havia molts comentaris de l'altra part de Torre Baró, dels altres veïns, que deien, pues bueno, es que esto aquí no pasa, pues bueno, que ja, nois, però què fem, saps? És que Torre Baró es divideix per sectors, saps? Però és que de propis veïns que també, però que també ens jutjaven, en plan, no abrimos debate, o sea, són històries de veïns per veïns, però que no té res a veure, però que és també com crear el debat de coses simples i coses de, en plan, estamos prejuzgando un debate, ¿sabes? Estamos poniendo etiquetas. Però jo també dic una cosa, Joel, o sigui, m'encanta això que dius perquè, òbviament, també
aquests vídeos no només serveixen perquè gent de fora dels nostres barris conegui la nostra realitat, sinó que també la gent del propi barri conegui coses que potser no sabien del seu barri. Perquè això és una cosa que ara mateix en la societat que vivim pasa. És a dir, estamos pendientes del teléfono móvil y no conocemos a nuestra vecina y no conocemos lo que pasa, no el problema que tienen ese edificio que lo quieren desahuciar, por ejemplo. Ara mateix al Torre Baró Sud, que és que TMB nos ha dividido en plan Torre Baró Sur, Torre Baró Norte y Torre Baró, es todo Torre Baró, ¿m'entens? O sea, però TMB nos ha dividido. I Torre Baró Sud està sonant 105 minuts al meu bus. I la gent de Torre Baró Nord no sap que la meva veïna de l'Antònia està esperando 105 minutos por el meu bus, pero es que no conoces a la Antonia, pero es tu vecina, porque también es de Torre Baró. Pero no la coneixes, pero sabes que és de Torre Baró, però és que la ves 2 veces en el dia, ¿m'entiendes? Yeah. Però hi ha problemes a Torre Baró que els mateixos veïns de Torre Baró no coneguem, saps? Però jo crec que aquesta pregunta, o sigui, aquest debat també es pot entrar ja en plan, creus que la ciutat que ens expliquen és la que vivim i s'assemblen? Que la ciutat que ens expliquen és la que vivim nosaltres aquí a la perifèria? O sigui, la que ens expliquen és la que vivim realment? S'assemblen? És a dir, s'assemblen, però... Però no és veritat. Però jo crec que no és veritat. No és veritat. Hi ha gent que està molt informada, desinformada. Jo crec que hi ha gent que està molt desinformada i per molt que intentem girar la truita, no? Que són moltes les que ens intentem explicar des dels barris, des dels marges, jo crec que hi ha gent que s'informa només pels mitjans de comunicació generalistes. I al revés, jo crec que també hi ha gent que des de les perifèries hi és molt ben informada, organitzada des dels sindicats... Sí, totalment. O sigui, que està molt bé, o sigui, que hi ha gent molt desinformada i molt... Le hago caso a El Periódico, al diari, ara, en plan, hola. Sí, no, però no era una crítica a la gent dels barris, eh? No, totalment. Sí, és una crítica a la gent de fora. No, però que totalment, que hi ha gent d'aquí, del barri, de les pròpies veïnes de voy yo y voy al plenario y le doy... Porque que t'has leído el periódico ya vas a quejarte, querida, o sea, ¿entiendes? Que hi ha els mitjans de comunicació que sí, que tenen molta raó, però volvemos a repetir, o sea, diuen lo que quieren i diuen el dolent, o l'altra ciutat o raïs de perifèria no sempre direm. O sea, volem escoltar les veïnes, som un altaveu comunitari, teixim xarxa, donem suport, jo crec que és de los barris para los barris, ¿no? ¿Me entiendes? Jo crec que la solució està en parlar més amb la teva veïna. Totalment. Jo crec que siéntate en el banco y habla con tu vecina. Eso es. En plan, apaga la tele i parla amb la teva veïna i organitzem-nos i lluitem pel barri. I jo crec que és això, o sigui, hi ha molta desinformació de què passa realment aquí als barris, però a part hi ha com la controvèrsia de que hi ha molta gent també organitzada des del barri, de les associacions veïnals, sindicats i tal, i hi ha com aquesta balança, no? En plan, molta gent també amb molta força en un barri combatiu i molta gent en plan, ¿qué hago? Me lo quiero ganar, pero no tengo nada de fuerza, ¿entiendes? Bueno, i passem de tema perquè, o sea, muchas cosas. Comunitat i resistència. Uau. Diversitat, comunitat, resistència, organització. El teu activisme sobre l'orgull de la Trini. Què és l'orgull de la Trini? Doncs l'orgull de la Trini és una jornada reivindicativa que fem des de... Aquest any serà el cinquè any, que fem a la Trinitat Vella, és l'orgull LGTBIQ+ de la Trinitat Vella, i el vam començar perquè algunes entitats de la Trini que organitzaven altre tipus d'esdeveniments del cicle festiu i cultural de la Trini, doncs vam trobar que nosaltres també podíem celebrar un orgull perifèric, reivindicatiu, no normatiu... I des dels barris, o sigui... Des dels barris i ocupant els espais i de més. I no anar-te hasta la plaça Universitat a celebrar tu orgullo i tu diversitat, o sigui, des dels barris. Que està molt guai la celebració del centre, perquè al final és la unitària i és la que representa la ciutat de Barcelona. Totalment. Però crear també diversitat als barris. Sí, perquè les persones LGTBIQ+ també estem a la perifèria. I això s'ha de reivindicar. I s'ha de visibilitzar. Y estamos aquí, y soy tu vecino, y ¿sabes? Y soy bisexual, y ja està. I hem de crear xarxa també, perquè si no estem perdudes.
I què significa per tu estar aquí, a la gran organització, a l'organització de l'Orgull de Tenir? Bueno, l'organització no es tan gran, com Bueno, sembla. a la El organización... que pasa es que nos movemos más que los precios. Claro, porque hay mucha publicidad, ¿no? Sí. Orgull de Tenir, Orgull de Tenir. No, Bueno, porque también es algo nuevo, ¿no? En plan, Sí. es que es nuevo, en plan, als barris, No, i Orgull. justament, clar, per exemple, l'any passat, l'edició de l'any passat es va fer bastant mediàtica per l'atac, bueno, els diversos atacs que van patir. Nosaltres, al final, som un orgull de barri, som un orgull que... Ai, perdó, me voy a poner así. Som un orgull que està organitzat per entitats i veïnes del barri i equipaments, i també tenim el suport de comerços de proximitat, de comerços del barri, no? Sí. I l'any passat vam penjar en el marc de l'Orgull de la Trini una bandera irisada al balcó del Fort Trinitat i ens la van cremar. I aleshores això ho vam denunciar i es va fer la bola cada vegada més gran. Que Julia Otero de sobte va començar a parlar, ¿no? Va obrir el seu Julia en la Onda diciendo un barrio de la periferia de Barcelona se llena de banderas LGTBI después de la quema de no sé quantos. Bueno, es va fer molt mediàtic i vam rebre, jo crec, ara mirant-lo en perspectiva a un any vista, vam rebre una gran resposta de fora del barri, però també una gran resposta de dins del barri, de veïns i veïnes, i això és el que realment importa. I també que després de la crema també es va tornar a penjar una altra bandera, clar. no? O sigui, la resposta va ser... de solidaritat, no? De solidaritat de veïns i veïnes, sí. O sigui, no només vam tornar a penjar aquesta bandera al Fort de la Trinitat, sinó que vam començar una acció en la que convidàvem a veïns i veïnes de la Trini a penjar la bandera al seu balcó, al balcó de casa seva. Molts veïns també ho van fer, ho van penjar. Sí. I potser veïns que no tenen res a veure, penso... No, res a veure no. Els drets humans tothom té a veure, no? Però que potser... No tenen molta vinculació a la comunitat, no? O que potser, millor dit, que potser mai haguessin penjat una bandera irisada al seu balcó o a la seva finestra, però que a partir d'aquest acte i com a mostra de solidaritat amb els drets humans al final, la van penjar i què hi ha més de barrio que esta respuesta, que la solidaritat al final. És que al barri, jo crec que al barri... Es que la comunidad LGTBIQ+ també està molt expuesta en los barrios. I estem aquí, soy tu vecina, m'entens? Soy tu vecina. I jo crec que l'orgull de la Trini és tan essencial, no? Tu vas venir per primera vegada l'any passat. L'any passat. I què tal? Què et va semblar? Per primera vegada i vaig conèixer a una gran Mona Sequeda. Una gran Mona Sequeda. I sí, vaig venir l'any passat. I què et va semblar la festa de l'orgull? Sí? Increïble. Que guai. Increïble, perquè jo crec que amb aquests esdeveniments, aquí jo crec que es pot utilitzar la paraula es fa barri. Es fa barri. Es fa barri de veritat, perquè és solidaritat, és resistència, és memòria, les veïnes més grans, la gent gran, participa, la gran reina de l'orgull de la Trini, la Carmen, va ser molt fort. Es fa barri. I de veritat que piel de gallina, uau. La mostra d'entitats LGTBI també, transfeministes, uau. I a mi, jo, per exemple, em quedo setmanes abans i setmanes després de l'Orgull de la Trini, que al final és com l'excusa, anar pel carrer, quan vam fer aquesta acció de convidar les veïnes, anar pel carrer i veure que dia rere dia anaven sortint com bolets diverses miraves cap a dalt i veies banderes LGTBI a les finestres del teu barri. O sigui, és com una cosa com de ho estem fent bé. Ho estem fent bé i de veritat que no és ensenyar, no és adoctrinar. És de veritat saber... Sí, de veritat. Adoctrinemos. Però que no tengamos que adoctrinar, que de verdad que esto salga de la persona. Però que de veritat és que es solidaritat a barri. També que existimos, resistimos y queremos hacernos visibles en los barris. I que realment és una cosa que és molt important. I jo crec que et volia fer una pregunta, que has trobat resistències o moments que t'has sentit jutjat, però que ja ho hem explicat que va fer la crema aquest, no? I també va ser com un acte de resistència, no? Que la solidaritat que va haver després. I jo crec que, com a última pregunta d'aquí, què et fa sentir orgullós del teu barri? Com coses així, no? De l'orgull, què et fa sentir orgullós del teu barri?
com és Trinitat Vella. Clar, muy bien hilada esta pregunta, Joel? O sigui, és que jo crec que l'orgull de la Trini al final és com el súmum. Sí. És com... Hi ha molts esdeveniments a la Trinitat Vella, però l'orgull de la Trini... No, claro, sí. A ver, entiéndeme. Sí, sí. Todo lo que se hace en el barrio me encanta. Yo adoro a mis Túnel del vecinas. terror, querida. Pero el Túnel del orgull terror al carnaval de la Trini és al·lucinant. O sea, Però l'iftar comunitari, però justament l'orgull, doncs le tengo especial cariño porque le he echado muchas horas. No, pues somos unas maricas porque le he echado muchas horas. No, sí, però justament això, o sigui, com entitats que s'ajunten, veïns i veïnes que s'ajunten pel bé comú, per defensar drets, per organitzar-se, tal... Jo sempre ho dic, o sigui, a la Trini hi ha tantes associacions perquè les nostres cases estan construïdes d'una manera y vivimos unos pisos pequeños y no sé qué, no sé cuánto, que nos hace pues estar más en la calle, más en la plaza, más relacionarnos con nuestras vecinas y al final nuestros barrios van de eso, de relacionarse con las vecinas y que la cultura popular y las asociaciones, asocieu-vos y sereu forts, creo que era ese dicho, o asocieu-vos y sereu no sé cuánto, seréis lo más. Perquè quan tu estàs dins d'una associació de cultura popular, d'una colla de gegants o de lo que sea, y te desahucian, pues tienes ese apoyo, ¿no? Per exemple. Sí. Entonces, como que, aunque pueda parecer que pertany a una associació és només una qüestió d'oci, però va molt més enllà. O sigui, els nostres barris es construeixen... Dona igual l'associació veïnal, l'associació de sindicat, associació de cultura, o sigui, l'associacionisme és igual a memòria, igual a resistència, igual a lluita. L'associacionisme és una paraula de solidaritat, també, de saber que tindràs un recolzament d'aquí a la lluita del teu barri. I l'associacionisme, o sigui, em dona igual, d'aquí al meu barri, a la Ciutat Vella, o sigui, l'associacionisme és lluita i és saber que tindràs el recolzament sempre. Jo crec que jo, també tengo 17 años, però jo estic molt metido en el asociacionismo i jo crec que, pese a mi edat, jo sempre he tingut aquest recolzament de moltes diverses entitats i perquè jo estic molt conscient dels moviments socials que hi ha als meus barris i jo crec que és també adoctrinar també a saber tenir aquesta força voluntat del recolzament sempre dels barris, no? I voler viure als barris dignes, ¿no? Eso es. Mona se queda, querida. O sea, ¿con quién habló? No, Mona se queda. Chas, me quito la peluca. El drac com a expressió. Lo he titulado esta parte. El drac com a expressió. Vale. Què representa per tu el drac? Doncs mira, o sigui, jo arribo al drac, o el drac arriba a mi, millor dit, a través també de l'orgull de la Trini. Jo sempre m'havia expressat de moltes maneres diferents i havia intentat investigar, i ho continuo fent, i havia investigat en moltes maneres d'expressió artística, i el drac havia alguna vegada intentat experimentar, però mai havia pensat quin seria el meu alter ego drac, com em mouria per l'escenari, com m'expressaria, com seria el meu personatge drac i tot plegat. Si és que eres una persona hija. I a l'orgull de la Trini, de l'any passat vaig tenir l'oportunitat de ser presentadora i un poco, pues eso, el drac me encontró a mí. ¿Y qué ha aportat el drac a la teva vida? O sea, así por implementar un poco. O sigui, jo a mi el drac, Mona se queda, en concret, m'ha ajudat molt a treure'm complexes, per exemple, que jo tenia abans amb el meu cos. Uau. I m'ha ajudat a parlar de coses que potser no hauria parlat. Que guai. Sí, però jo crec que això, Que guai, o sea... En concret, la cosa més heavy que m'ha passat és reconciliar-me una mica amb el meu cos, diria. Que guai. Sí. O sea, com a desnudar-te una mica de tus miedos i de les seves inseguretats i ser tu, bàsicament. Sí. Que guai, I m'estic trobant encara, o sigui, estic començant. Bàsicament, el drac com a expressió. O sigui, aquest títol és perfecte. O sigui, i com conviuen en Daniel i la Mona Sequeda? En Daniel i la Mona Sequeda? Com conviu amb el Dani i la Mona Sequeda? Amb el mateix cos, no? Com conviuen? O sea, a veure, una peluca les entrelaza, però com conviuen ahí, en l'alter ego? Jo intento separar molt, el Dani i la Mona. Hombre, claro. Però al final
tienen como la misma alma, no? Al final jo, la Mona és una travesti extra radi, perquè he volgut que sigui així, perquè ha nascut de l'orgull de la Trini, perquè l'orgull de la Trini ha tingut molt de pes en la construcció d'aquest personatge, però també perquè vull fer o vull intentar que el meu drac serveixi també doncs, per reivindicar les coses que jo crec justes d'aquest món, i aleshores doncs, això també ho té una mica el Dani, i bueno, no sé, al final es como mi hija, o el Dani es como el hijo de Mona, no sé. I Mona se queda, o sea, aquest any Mona se queda, té algun projecte en marxa? Orgull de la Trini, pues, ens pot avançar alguna cosa de lo que está preparando Mona se queda? Doncs O de lo que ha pisado ya Mona se queda, porque yo no he visto mucho. Mira, no, o sigui, jo, per exemple, o sigui, sí, te puedo avançar. Jo aquest any crec que és l'any de fer més xarxa entre dracs. Que guai, que guai. Sí. Sí, porque Mona se queda era como una mica la solitaria, porque acabas de començar també. Mona la sola, no? Mona la sola. Mona la sola. Sí, i ja ho he començat a fer, però sí que m'agrada... Vull fer més xarxa en el món drac. Bueno, també es guanya, no? També los bolos, no? Entre más gent es guanya. Y bueno, aquesta part ya la he denominado, querida, reflexión final, porque yo creo que ya acabamos, ¿vale? Qué pena. Estoy muy a gusto aquí hablando contigo. Vinga, preguntita. Si haguessis de descriure't tu amb una imatge del teu barri, Porta, Trinitat Vella, me da igual, quina seria? A veure, porto un mes. Porto un mes vivint a Porta. Pues Trinitat Vella. És el meu barri adoptiu de moment, Puentes però la Trini és el meu... Oye, pues mira, pues a Puentes de la Jebo. Por loca, me tiro. No, no por tirarme, sinó perquè, mira, m'agrada molt aquesta part del meu barri, primer perquè junta la Trini Vella amb la Trini Nova. La connexió també, no? La connexió entre barris. Com el metro, no? Com el meu, ojalà se unirà al metro. I després perquè penso que el pont de Sarajevo és una part molt icònica de la Trinitat Vella, y que moltes vegades... Y que es muy transitada, también poca, pero muy... O sea, porque no se ve gente, pero también pasa mucha gente. No, però jo me refiero a la gent que passa en cotxe. Eso sí. Jo moltes vegades, quan explico a Barcelona, o fora de Barcelona, que jo soy de la Trinitat Vella, la gent diu, sí, es eso, esos edificios que quedan cuando entras por Barcelona en coche, ¿no? Entonces que pone Barcelona... Uy, benvinguts a Barcelona. Pone Barcelona ahí, y la A está medio... I la A està putrefacta. Totalment. Doncs sí, jo crec que el pont de Sarajevo seria el meu lloc. Que guai, que guai. I com t'agradaria que recordés la teva feina d'aquí uns anys? O sea, no sé si estuvieras muerto, pero si ya estuvieras como jubileta. Jo no vull que... O sea, no tu feina de tu feina, de tu cobro, no, de tu activismo. No, o sigui, aquesta pregunta no la puc ¿Cómo quieres que te recuerden, Dani? O sea, no cuando te jubiles. O sea, a ver, te pongo el ejemplo, estás muerto. ¿Cómo quieres que te recuerden? ¿Cómo quieres que te recuerden? Mira, yo más que me recuerden, te voy a cambiar la pregunta y... Que me pongan Lady Gaga. Yo cuando me muera, y eso es una exclusiva, yo ya le he dicho a mi madre que quiero que me pongan Viva la vida de Coldplay. Na, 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 na. Y que cuando me entre... No, cuando me entre el ataúd, que quiero que me pongan Viva la vida de Coldplay y que encima del ataúd esté la bandera LGTBI. Dilo, reina. Pero eso no responde a tu pregunta. Y que te bendiga el Papa, ¿no? No. Quiero que me entre esto. Es un sueño que tengo. Sí. Y yo que te entierren con la veneno. No, pero en serio, el otro día se lo comenté muy seriamente a mi madre en una calzotada y le dije, mamá, yo quiero que suene Viva la vida de Coldplay y que me cubra en mi féretro la bandera LGTBI y quiero que ahora que esto está grabado, que lo guardes para el día que yo me muera, que me muriera antes que tú, porque tú eres más joven. Bueno, pero tú qué sabes. que lo pongas. No. Y respondiendo a mi pregunta, yo lo único que quiero, Joel, és que tot el que jo he fet... Un exemple. Tot el que jo he fet a la meva... i el que continuo fent, que al final és parlar de les coses que a mi m'interessen, entre altres los barrios de la periferia, Totalment. que inspirin i que animin a més gent dels nostres barris a parlar dels seus barris i a explicar els seus barris i les seves realitats. Per exemple, tu con Raíces de Periferia. Molt bé. Y que ojalá haya más personas jóvenes y no tan jóvenes que cada día se sientan orgullosos de ser del barrio
donde han nacido, donde han crecido. Molt bé, ole, que xulo él. I si poguessis donar un consell, ai, com ja me l'has dado, però otro, algú que vol reivindicar a l'espai de la seva ciutat, ole, mira, es que hablamos iguales. ¿Quién sería? Un consell. Ahora, es que me has dicho lo mismo, pero... Es que no m'agrada donar consells, pero... Pero tú eres viejo, ya puedes. Pero, bueno, porque me siento viejo, sí, de consejos. Pero yo lo que... Algú que vol reivindicar pues, el Sí. seu espai de ciutat. Sigui Esterradi, sigui... Jo el que Cugatell. el que aconsellaría es que hagan notas de prensa. Articles. Notas de prensa de todo lo que hagan. O sea, textos. Una nota de prensa, No saps el entiendo que qué es és? esto. O sea, sé que lo que es, pero ahora mismo... un document en concret, Sí. o sigui, és un document, un estil de document que tu li envies a un mitjà de comunicació per explicar doncs, una activitat que faràs o un tal. O sigui, crec que és superimportant arribar als mitjans de comunicació. Com los medios de comunicación no van a llegar a ti. Ella, la periodista. Eso, no, periodista no. Justamente no. Si Mahoma no va a la montaña, que en montaña vaya Mahoma, ¿no? Eso es. Entonces, como los ¿Y medios de eso por qué no comunicación... me lo has dicho a mí? Pues te lo estoy diciendo ahora en exclusiva en este primer capítol. Después de un año, ¿sabes? Joel, és molt important que com a molts mitjans de comunicació, sobretot els generalistes, entén-me, no vindran a buscar la teva notícia, hem de nosaltres perseguir els mitjans de comunicació per explicar als nostres barris com nosaltres volem que s'expliquin. Claro. Eso es. Porque, bueno, eso. Vale. Què li espera a Daniel Ruiz, al Tito Danito i a Mona Sequeda aquest any? Pues I cap a on t'estan portant els camins que estàs construint? Mira, espero que aquest any tingui millor capacitat d'organització per a descansar una miqueta. Perquè l'activisme és molt cansat. I tu saps. Sí, yo es que estoy que en plan... Yo estoy es que reventado. vamos a Trinitas Bella, nos tiramos. Estoy reventado. Es que, o sea, No. básicamente estoy en plan, tú sigues una cuenta en Instagram que se llama Hasta el Coño. Y yo resumo como mucho sus publicaciones, porque son como frases súper chulísimas que dice, hoy hace buen día, pero estoy hasta el coño. En plan, y siempre saca como la palabra hasta el coño. Sí. Y yo estoy en plan, es que es mi mood constante. Sí. Y tengo un Sí. sticker en WhatsApp que es un señor, así como en las vías del tren, que le atropella y dice, mood. ¿Sabes? Es mi sticker como en plan, mood de hoy, y atropellando el tren, ¿sabes? En plan, Pues mood, eso, total. O sigui, jo espero que aquest any el que ens esperi aquestes tres persones que has nombrat, i a tu també, espero és un bon desig per tu, és... Consell. No, això és un bon desig, i és que continuem fent les coses que ens agraden i que ens omplen i que ens apassionen amb les persones que estimem, amb moltes de les persones que estimem, pero por favor que tengamos un poquito de horas para descansar, de sentarte en Vámonos el sofá de tu casa. No hace falta irse de vacaciones, pero yo es que yo quiero pisar mi casa. A mí me encanta ir por los barrios con el móvil y con los micros y tal, pero yo quiero estar en mi casa, yo también. tranquilo y sin A ver editar. cuándo me invitas a tu casa. Y sin editar. I bueno, ja està. O sea, si poguessis parlar amb el Daniel, que tenia la meva edat, què li diries? 17 anys tens. Bueno, sí, tengo 17. O sea, pero ponle un poco menos. 15. Al Daniel de 15 años, Sí. pues le diría que no deje los estudios. Wow, Daniel. Dani. Le diría que no deje los Dani. estudios nunca. Y que... Y que luego llegará a ser todo esto. No, això, pues mira, le diría eso, la verdad. Porque el resto, de puta madre. Porque luego y lo que, dejó. No, y que disfrute más de su familia. Que la familia puede ser que hoy esté y que mañana no esté. Así guay. que eso, Qué que guay. disfrute más de la familia. Oye, pues mira, me lo guardo. Y ya Me está. lo guardo para disfrutar más de mi familia. Apuntar. Recordatorio, disfrutar de mi familia. Disfrutar, que mañana se muere. No. Vale, ultimíssima pregunta. I si poguessis mirar dins teu Joder. i dir-li... En plan colonoscopia. Sí, en plan... I dir-li alguna cosa al Daniel interior, què li diries avui? Avui. En plan, hoy he hecho, no. Hoy he hecho, no. En plan, estos años he hecho, ¿lo estás haciendo de puta madre o vete a la mierda? En plan, No, ¿qué le no- dirías? ¿Qué le dirías? No hay que hablarse mal, Joel. Pues ya está, pues eso, ¿qué le dirías? Hay que Porque yo me hablarse... hablo muy mal a veces. No, pues hay que hablarse... o sea, te tienes que Pero hablar que a no ti. dones al consejo mío, o sea, Te háblate tienes a que ti. hablar... Háblate a ti. Mira, es que he dicho que no me gusta dar consejos y estoy dando consejos. Claro, es que ¿verdad? madre mía. O sea, No hay que hablar... Yo creo, o sea, que no hay que hablarse mal. Entonces, yo le diría, pues que siga para adelante y que... Ya está, y que deje de fumar. es que ya tiene voz de camionera. Vale.
Pues queridísimas, querides, hem acabat. Oye, muchas gracias, Joel, por Pues muy contar bien. conmigo en tus raíces de periferia. Me gusta mucho el nombre, Sí, las original, raíces, y ojalá que estas raíces den sus frutos, que ya los están dando, pero que sigan dando frutos, que sea un árbol muy frondoso. Venga. Un árbol del dinero, que nos dé... Que no té subvenciones No, el districte. Bueno, cada barri té històries amagades entre els seus carrers, veïnes que sostenen comunitats i lluites que ens han portat fins a on som avui, no? En Daniel ens ha recordat que la memòria és una eina de transformació i que reivindicar qui som, d'on venim i cap a on anem és imprescindible. Si lo digo me corriges, per construir una ciutat més justa i diversa. Però, sobretot, avui hem tingut l'oportunitat de conversar amb algú que ha estat un pilar per mi, un exemple de lluita i compromís amb els barris. En Dani no és només un referent, no és un referent per molta gent, també ho és per mi. Gràcies per tot el que fas, per tot el que ens ensenyes i per confiar en mi des del principi. Aquest episodi és també una manera de donar-te una mica de tot el que m'has donat. Qué bonito, Joel, ¿Has por visto? favor. Es que yo lo soy todo. Qué bonito. Y luego me invitará a un café. Así que nada, es que soy una cotorra. Oye, una cosa, en mi funeral quiero que hables tú. Hombre, después de esta me glosa... travestiré. No, Joel, cuando escuches Viva la vida, Da un ahí, poema, ¿no? que sepas que te toca leer. Vale. Gracias. Bueno, ya está, que hago el corte. Venga, gracias... Bueno, ja no me sale. Venga, esto no lo corto, Venga, gràcies per escoltar aquest episodi de Raíces de Periferia, querides. Si t'ha ressonat alguna cosa del que hem parlat avui, comparteixo, que eso queda muy bien siempre. Fes que aquestes veus, aquestes referentes, querida, arriben més lluny i ens trobem aviat, cuando dé tiempo, porque estamos hasta el coño, a més històries que cal explicar. Fins la pròxima! Adiós! Adeu. Ala! Oye, qué chulo, ¿no? Ya está.